contenta que estem anant pels col·legis electorals, veiem molt bon ambient, hi ha una participació d'una mitja ja d'un 10-15%, nosaltres creiem que això és una bona participació. Hem saludat a tots els membres de les taules, als interventors de tots els partits, i la veritat és que hi ha molt bon ambient, i jo encoratjo aquí a la gent a que vagi a votar, perquè aquí és on de veritat se decideix el futur de Lleida en aquest moment, i crec que aquí és on s'ha de parlar, perquè això engrandeix la democràcia. Sobretot dic a tothom que està a casa, ànim a votar, que entre tots ho tenim que fer i tirar aquesta ciutat endavant.